En Marco Dalí l'ha posat en el llibre d'honor de la universitat. Diu, en defensa de l'art, la ciència, la importància de no estar d'acord per entendre'ns millor, que n'has fet referència. Realment ha estat una lliçó molt inspiradora que segur que rellegirem i amb molta atenció perquè n'hi ha per sucar i pa en molts dels temes que has dit. Aprofito per dir, no tinc cap frase del discurs de Joan Miró, però sí que aprofito de dir per dir que el meu quadre preferit és la Masia. És el meu quadre preferit. I quan vam estar recentment, quan vam signar el conveni, doncs per descomptat vaig passar per la llibreria de la Fundació, el vaig comprar i el tinc emmarcat en un lloc preferencial a casa. Bé, per tant, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui amb aquest regal també que ens has fet. Bé, evidentment, en l'acte de la lliçó inaugural no és normal doncs, alguns dels temes dels que ens referirem avui, però si ara us parlés d'un altre tema, doncs algú dirà, bueno, però aquest home a quin món viu. Per tant, crec que us he d'explicar la decisió de convocar eleccions que va acompanyada també de la decisió de no presentar-me a les eleccions. Crec que us ho he d'explicar. Quan pensava, bueno, i com puc explicar? Perquè hi ha persones que em coneixen molt, persones que em coneixen menys. Vaig pensar en un personatge que hi ha qui creu que és més llegenda que realitat. Alguns no haureu sentit parlar, que es diu Luci Quintí Cincinat, que va viure fa 2.500 anys a la Roma republicana. Aleshores, abans de referir-me a aquest personatge, perquè clar, si parlaré d'aquest personatge és perquè crec que hi ha alguns símils amb la situació actual, m'agradaria fer alguns aclariments, perquè clar, la Roma imperial no és la Pompeu Fabra, aleshores el sistema que hi havia allà doncs, no és, la Pompeu Fabra és una institució democràtica, és una institució, és diferent a la Roma imperial. Per altra banda, en Luci Quintí Cincinat també va tindre diferents encàrrecs, i alguns d'ells són el de... va ser cònsol, va ser molts temes, cap dels exèrcits, etcètera, etcètera. Va ser també dictador. I clar, voldria aclarir aquest punt, perquè si no dirà aquest home... El dictador en aquella època, el dictador era una persona... Roma tenia un sistema de govern que normalment estava contrapesat, eren dues persones les que governaven i havien de pactar i tot... Però quan tenien temes molt especials, el que feien era encomanar a una persona, fer-li un encàrrec per un temps limitat. I era un encàrrec molt concret, normalment eren situacions excepcionals. I aleshores d'això en diuen dictador perquè és una persona que durant uns mesos no tenia que consultar ningú i podia prendre decisions. Bé, m'agradaria que de l'exemple que posaré no us quedéssiu amb la idea de que ens he vingut a parlar d'un dictador. M'agradaria que no us quedéssiu amb aquesta idea. M'agradaria que us quedéssiu amb la idea, i ara parlo un moment de Luci Quintí Cincinat. Ell era un home que el que més li agradava era estar a la seva granja i durant la seva vida va rebre molts encàrrecs de la República Romana, va rebre molts encàrrecs. A vegades tenia que li deien, escolta, aviam si pots liderar els exèrcits i vèncer aquesta invasió enemiga, a vegades li deien a una revolució interna, encàrrecs molt diversos. I aleshores ell es veia com un servidor públic, que és com em veig jo mateix, un servidor públic. Tenim molts servidors públics, avui quasi tots, tots som servidors públics. I aleshores ell es veia com una persona molt centrada en objectius, li encomanaven un objectiu i aleshores es centrava en aconseguir aquell objectiu. Una de les seves particularitats és que a vegades quan el nomenaven per un determinat càrrec, era un càrrec per 6 mesos, una vegada tenia que vèncer un exèrcit enemic i tenia 6 mesos, de càrrec, per tant podia ocupar aquell càrrec 6 mesos, però una vegada va passar que l'exèrcit enemic el va vèncer en 24 hores. Aleshores ell el que va fer immediatament, al cap de 2 dies, va dir, doncs ja està, jo ja he acabat, he complert l'objectiu, va renunciar a tot el que comporta seguir sent ocupant aquell càrrec i en canvi va tornar a la granja. Aleshores hi ha alguna obra molt... que segur que en Marco i moltes persones coneixereu bé, hi ha alguna obra d'art molt coneguda que es veu als senadors de Roma quan el anaven a buscar i ell se'l veu a la granja amb els estris. Aquest personatge ha tingut molt impacte, ha sigut citat moltes vegades i de fet la ciutat de Cincinnati, a Ohio, és en honor d'aquest home. No? Bé, aleshores,
Evidentment, mirant la biografia d'aquest home, doncs a vegades ho va fer bé, a vegades ho va fer no tan bé, a vegades ho va fer més ràpid, a vegades ho va fer més lent, però jo volia destacar el tema del servidor públic, el servidor de la institució. I aleshores, clar, ara direu, escolta, està comparant la Pompeu Fabra amb l'Imperi Romà, potser algú podia dir s'està comparant amb aquest home, evidentment res a comparar, no m'imagino que algú faci una ciutat en el futur amb el meu nom. Aleshores, per tant, voldria que no ho prengueu com un acte de vanitat. Us demanaria que no ho prengueu com un acte de vanitat que jo us estigui parlant d'això. Sí que voldria que veiéssiu la persona que complia una missió i aleshores un cop estava complerta, doncs ja plegava i se'n tornava a la granja. Per mi la granja és el que realment és la meva passió, que és estar amb els estudiants, estar amb els companys docents, amb els companys d'administració, aquesta és la meva vocació, i el contacte amb la societat. Sabeu que, tot i ser rector, he seguit fent classes, moltes menys de les que a mi m'agradaria, i ara espero poder tornar a fer més classes, de les que és la meva passió. Moltes vegades, segur que recordeu persones que m'heu trobat en algun passadís i tal, com estàs, tal, i home, jo encantat de la vida, i moltes vegades he dit, jo pagaria per estar aquí, pagaria per estar en aquesta institució, que la consellera, que ens coneix molt bé, i aprofito per agrair que la consellera, a més, s'ha pres el temps per conèixer-nos bé. I recordo un dia que vam estar tota la jornada, des de primera hora del matí fins a darrera hora de la nit, i ella va anar veient. I recordo exactament quan ens va dir al final una mica el que ens ha dit avui. Teniu un model. És una universitat en la que veig un model, veig un consens, veig una universitat on els rectors es van passant el testimoni d'un a l'altre. I aleshores, per tant, aprofito per agrair que ens coneix bé, coneix que el nostre model a vegades està en perill, però ella ha estat i és una aliada del nostre model. Bé, aleshores, referim a l'UPF. L'UPF és una institució on jo sempre he sigut molt feliç i espero ser molt feliç. Sempre dic que mentre pugui, potser amb un bastó, doncs estaré en algun lloc de l'UPF. Quan dic això, per descomptat, garantint el relleu generacional. I també sabeu que hem aprovat el programa Talent Sènior, que és un programa que no té que afectar el pressupost de la universitat i, per tant, no afectarà el relleu generacional, que és un dels problemes que tenim, però al mateix temps permetrà a aquelles persones que volen, com un acte de voluntarisme, seguir aportant a la universitat, doncs ho poden fer. I l'altre dia em deien ja que hi ha 5 persones que ja s'han acollit a aquest programa, que n'hi ha unes quantes més que es volen acollir, i crec que és un tema molt innovador. La Pompeu Fabra és una universitat amb una alquímia, diria, molt sutil, entre innovació i continuïtat. És una universitat, ho ha dit la consellera, és una universitat que és i ha estat i serà un revulsiu pel sistema universitari. I tot això es deu a uns herois i unes heroïnes que tenim, que són, per descomptat, totes les persones que integrem la comunitat universitària, els estudiants, els alumni, el professorat, el personal d'administració i serveis, afegiria els centres escrits. Un dels temes en els que he intentat posar l'accent és la màxima interrelació amb els centres escrits per unir forces i poder anar més endavant. Els lideratges que ha tingut i té l'UPF en els seus diferents àmbits, i no m'estic referint solament als temes del que és el rectorat, és a dir, els servidors públics que té l'UPF, sempre hem combinat innovació i estabilitat i sempre hem fet, si mireu els diferents... A la història de l'UPF veureu que hi ha això, una combinació d'innovació i estabilitat. Si mireu, per exemple, si seguiu la trajectòria, que la coneixeu bé, dels anteriors rectors, de l'Enric Argullol, lògicament la rectora Virós ara ja no, però podem veure la seva obra també, el rector Morés o el rector Casals, veureu que tenen combinacions d'innovació i estabilitat. Bé, aleshores... em vaig presentar a les eleccions, ens vam presentar a les eleccions amb un programa que té 136 punts i aleshores aquest programa crec que en allò que es pot fer està fet. El que es pot fer està fet. I està fet en un temps que molta gent es sorprèn de les coses que hem fet. He posat abans l'exemple de les càtedres, no? Passar de 7 càtedres a 17 i possiblement en els 2, 3, 4 mesos
pràcticament multiplicar-les per 4, perquè n'hi ha 12 en curs, doncs evidentment això és un exemple del que ha passat en aquest fins avui. És fer alguna cosa que a mi m'agrada molt fer a les institucions, que és fer sacsejades. Veig alguna persona de la BCM, doncs ja recordareu bé què vol dir sacsejar una institució. Crec que les institucions tenen que tindre sacsejades periòdicament. No és la primera sacsejada que ha tingut la Pompeu Fabra. I aleshores, quan parlo de sacsejades, per exemple, em referiré a dos o tres exemples, perquè veieu a què m'estic referint. La setmana passada, o fa dues setmanes, vam fer l'acte de la setmana de benvinguda. Per què vam fer la setmana de benvinguda? La vam fer perquè tenim el convenciment que els estudiants el que necessiten és temps del professorat i de la resta de la comunitat. Necessiten temps. El principal motiu, crec que un dels principals motius pel que a vegades els estudiants deixen els estudis o l'experiència universitària no és suficientment profitosa, és perquè els hi falta temps de contacte amb el professorat i temps i coneixement i complicitats amb altres estudiants. Normalment l'estudiant que no passa de primer, normalment és un estudiant que el primer trimestre, el segon trimestre està aïllat, no té grup de treball, i aleshores aquesta persona doncs, acaba fracassant en els estudis. Normalment, no són tots els casos així, però són tots els casos. Per tant, quina història hi ha darrere de la benvinguda? Pues la benvinguda és permetre un aterratge dels estudiants i que els hi podem... Perdoneu que el tinc insonoritzat, però... Aleshores, la benvinguda crec que és una sacsejada. La benvinguda no va ser fàcil de cop i volta fer la benvinguda. Però la benvinguda, crec, hem rebut molts missatges de persones molt contentes des dels que heu fet grans esforços treballant amb la benvinguda, i aquí em refereixo a tota la comunitat nostra de PDI PAS, però també el que són estudiants, els alumni, estudiants de tercer i quart que hi han participat. El que sí que he observat és que aquests temes, que aquestes sacsejades, que aquestes iniciatives que costa molt posar en marxa, després un cop es posen en marxa, tothom, crec, em diuen, estem contents d'haver-ho fet. Aleshores, us he parlat de la benvinguda, us parlaria per exemple del passaport d'evolució. Ara, aquest setembre que hem començat les classes, tots els estudiants han de tindre, aquesta és la proposta, han de tindre el passaport, i això és una altra sacsejada molt important. L'any passat vam posar en marxa el model d'evolució, el marc educatiu, que ja portava la Pompeu Fabra molts anys treballant-lo. També va ser, jo me'n recordo quan parlava, bueno, quan ho farem això? No, farem unes comissions i tal, d'aquí 3 anys ja veurem. Escolta'm, al setembre s'ha de fer. I vam començar al setembre. Hi ha 80 grups, 88 assignatures que s'ha fet, alguns milers d'estudiants que ho han experimentat. I aquí aprofito per també demanar-vos disculpes a molts, perquè el ritme al que hem anat és un ritme molt accelerat, això vull destacar-ho també, i quan algú s'ha queixat, el que us diré és que teniu tota la raó del món, perquè la Pompeu Fabra està fent aquest any moltes més coses que l'any passat, l'any passat feia moltes més coses que l'any anterior, i cada any hem anat fent moltes més coses amb el mateix personal d'administració i serveis que teníem fa 15 anys. La consellera ho ha dit molt bé, a la Pompeu Fabra, quan va arribar la consellera, en aquell moment estàvem rebent un finançament que era un 35% menys que en l'any 2008. Amb un 35% menys de finançament estàvem fent el mateix. Perdó, el mateix no. Teníem molts més alumnes, molts més... Ara he vist algunes cases que dic, com el mateix? Molts més alumnes, molts més programes, moltes més coses. Per exemple, ara... Estava mirant la vicerectora, doncs, els temes d'igualtat, els temes de gènere, són temes que no existien, clar que existien, però que no estaven en la, diguem-ne, en l'estratègia de la universitat fa, doncs, a lo millor 20 o 25 anys. Llavors, estem fent moltes més coses amb la mateixa gent. Per tant, els que heu notat la pressió i la teniu tota la raó del món. Dius que la consellera, doncs, realment és veritat el que ella ens ha dit. Heu vist a la memòria que hi havia unes persones que s'han pogut estabilitzar, i això és important, el salt que hem fet aquest any. Ha sigut gràcies a que la consellera va aconseguir que s'ampliés el pressupost i va ser el primer any que no vam anar enrere. Ara, de tota manera, en aquests moments els diners que estem rebent és un 30% menys, actualitzat amb la inflació i tot, en valor real, que el que rebia la universitat el 2008. Bé, em voldria referir a temes, per exemple, com a els chapters, els capítols internacionals. El que s'ha fet, hem posat moltes llavors. D'aquests 136 punts del programa, de la majoria està posada la llavor.
Els chapters, aquí vull agrair totes les persones que heu fet el possible perquè ja hi hagin chapters en marxa, París i diverses ciutats més de tot el món, és una llavor que hem posat i ara la universitat tindrà que dir de cada una d'aquestes sacsejades si aquesta sacsejada la vol aprofitar i aprofundir, ho té que decidir la universitat. Bé, per tant, jo diria que de servidors públics, bàsicament, podríem dir que hi ha moltes categories. Una possible és els servidors que quan coordinen projectes o coordinen unitats són servidors més aviat transformadors i després hi ha els que són, i no voldria que ho veiéssiu com a pejoratiu, els que són menys transformadors o més continuistes. És molt important tindre els dos tipus de persones que coordinen, perquè moltes vegades les persones que sacsegen, quan després tenen que implementar allò durant una sèrie d'anys, això normalment no ho fan tan bé. I en canvi es necessita persones que puguin fer que aquelles sacsejades que hi ha hagut es puguin dur a terme i consolidar. Personalment em sento molt més còmode transformant, fent sacsejades, i per això he convocat les eleccions, no em presentaré, això és poc habitual. Llavors, per què no em presentaré? Perquè crec que el que podia fer ja està fet. Queden coses per fer. Vam parlar en el programa electoral d'una universitat millor per a les persones. Heu vist que hi ha moltes persones que han pogut consolidar-se, s'han pogut millorar la situació de moltes persones, però de moltíssimes no s'ha pogut millorar. També hi ha algun punt del programa que crec que no és el moment per aplicar-lo a la universitat. Hi ha temes concrets que no és el moment, potser serà d'aquí uns anys, no és ara. Per tant, em trobo que tinc uns temes que el que podia fer ja està fet i em trobo a la resta de temes que no es podran fer. Molts d'ells per pressupost, però molts altres perquè no és el moment, ja arribarà el moment. I aleshores, arribat aquí, és quan dic que crec que es necessita una altra persona que agafi el timó. Crec que és un acte d'honestedat, almenys ho faig amb aquesta voluntat, de dir, mira, jo ara podria seguir com la persona romana de les que us he parlat, aquest servidor públic, podria seguir 2 anys més, però 2 anys més, quan veus que no podràs fer més coses, crec que és el moment que hi hagi un relleu. Al mateix temps, us he de donar explicacions, que és el que estic intentant fer, i il·lustrar també els motius, donar una mica més de motius. Perquè molts de vosaltres em vau votar. I per tant, jo tinc un compromís amb vosaltres, que és el fet que em veu votar en base en un programa. Aleshores, si tinc, per una banda, els principals compromisos complerts o en vies de compliment. Els que no estan complerts, objectivament veig que no es poden fer. Aleshores, aquí és quan dic que és el moment de fer un relleu. Us confesso també que alguns ho sabeu, perquè algú m'ha dit, escolta, tens problemes de salut? No, no els tinc avui. Els vaig tindre el juny, juliol, maig. Vaig tindre un Covid dolent, molt dolent, i sobretot vaig tindre un post-Covid molt dolent. I aleshores jo algú li he dit, i si voleu, ho puc ensenyar, les analítiques, que tots són asteriscs. No sé si ho heu vist, jo quan ho vaig veure em vaig quedar. I aleshores, normalment estàs acostumat a veure un asterisc, dos, eren tot asteriscs. I aleshores, en aquell moment, jo vaig pensar en tirar la tovallola. Però en aquell moment no podia. No podia per diversos motius. Entre ells, que hi ha una sèrie de temes que s'han concretat en els darrers temps. Per exemple, en el mes de juliol vam rebre la confirmació d'un tema pel que vam treballar molt, un tema internacional, que és la Unió Europea, que ens ha concedit l'ajut d'Utopia Mort. Aquest és un projecte a 6 anys vista. Són molts diners i al mateix temps comporta, perquè ho vam treballar per això, aconseguir el lideratge d'aquesta aliança europea. I és un tema a 6 anys. Aleshores, el juny-juliol no teníem això aconseguit. Ara s'ha aconseguit. Però fixeu-vos que són projectes a 6 anys. Aquest també és un altre motiu per entendre la decisió. Que pot ser, és una bona idea, crec, que pugui agafar el relleu una persona que tingui aquests 6 anys per endavant. Quan depèn de com vagin tots els terminis, perquè ho intentarem fer tot molt bé, doncs segons com vagin els terminis tindrem un nou rector o rectora cap al mes de març, depèn de com vagi, potser una mica abans, una mica després. Aleshores, fins a aquell moment,
en aquell moment, a més, té una altra virtualitat molt important, que és que estarà a punt d'aprovar-se la LOSU. I aquí també us confesso una altra motivació. La LOSU comportarà un canvi d'estatuts. Un canvi d'estatuts que serà complexa, i sobretot segons com quedi la llei. Aleshores, de la mateixa manera que jo em veig amb ànims i ganes i tot de fer, de sacsejar, estic davant de molts juristes, però està amb el tema del canvi d'estatuts. Recordo, a vegades el rector Casals m'havia explicat quan es van intentar canviar uns estatuts no fa gaires anys, són temes complexes a la universitat. Aquest seria un altre tema a tindre en compte. Aleshores, per tots aquests motius, crec que és honest reconèixer-ho, estic convençut que és millor que una nova rectora o un nou rector agafi el relleu. Us dic també que la idea que hi ha, fins que hi hagi el nou rector o nova rectora, el que farem és continuïtat en relació amb el que s'ha fet. En principi, de temps no farem nomenaments o cessaments, és a dir, no hi haurà decisions d'aquesta mena, excepte les que siguin imprescindibles, les que siguin necessàries, no? Bé, i aleshores, dit això, ja passo als agraïments, i aleshores els agraïments tinc la llista perquè és fàcil oblidar-se, no? Aleshores, primer, un agraïment als companys i companyes de l'equip de govern, un agraïment també, doncs, i un reconeixement per a la paciència que heu tingut amb una persona que està tot el dia allà sacsejant. Per tant, un agraïment, sempre he notat el vostre escalf i suport, i aleshores sempre m'heu sentit dir alguna vegada que a mi intento tractar la gent, a les persones, i ho faig amb la comunitat, ho faig amb els estudiants, ho faig amb tothom, com a mi m'agradaria que tractessin a les persones que estimo, la família, els fills. Jo quan tinc un dilema, què he de fer amb aquesta persona, jo intento tractar-la com a mi m'agradaria que, si aquesta persona estigués com un familiar a la persona que estimo, que la tractessin amb ella exactament igual. Per això a vegades algú li sorprendrà, escolta, ha passat això i no has fet això, que és el que quasi tothom faria. Bueno, ho faig per aquest motiu. Vull agrair al PAS i al PDI, i a tots, tant a uns com als altres, per diferents motius, com us podeu imaginar, als estudiants, a les associacions, a tots, també fent un reconeixement de com ha actuat tothom en relació amb el Covid. Ha sigut un període molt complex. Aquest any, per primera vegada des de fa molts anys, estem fent un acte inaugural que no té totes les prevencions que tenien. I aleshores, dir també que estic content d'una de les mesures que hem aplicat, que és el de la distància zero. La distància zero, que sempre està a disposició de qualsevol de les 25.000 persones de la comunitat universitària, incloc aquí, doncs, en fi, els alumni que estan molt implicats amb l'escola, etc. Molt content d'haver fet això. Molt content que la consellera i també la Generalitat, el govern, hagi entès el model UPF. Molt content que això s'entengui, perquè ens ajudaran quan hi hagi algun tipus de dificultat, que ens ajudaran a mantindre'l. I també, lògicament, un agraïment, doncs, a la família, a la Pilar, a la meva esposa, als fills, etc. Amistats. Bé, acabo ja. Crec que quan tinguem un nou rector, li passarà com a mi, que ha sigut i és encara una aventura apassionant i preciosa. Us dic també apassionant i preciosa com la que vaig començar l'any 92, quan vaig entrar a la Pompeu Fabra, i tot el que he fet, totes les responsabilitats que he anat desenvolupant, les classes, tot per mi ha sigut apassionant i preciós, i ho seguirà sent. Sempre dic que a mi m'és igual treballar que fer feina. I a vegades sorprèn molt en alguna reunió quan algú està plantejant dos temes, i no ho dic sempre, però moltes vegades dic, escolta, a mi m'és igual. Això, m'està bé aquesta cosa i la contrària. No ho dic de tot. Hi ha coses que dic, no, això no. Però ho veig així. Faig una altra referència a Luci Quintí Cincinat. Ell deia: el meu poble és la meva estratègia per vèncer. Ara em toca ser part d'aquest poble, ho he estat sempre, ser part d'aquest poble que ajudarà el proper rector o rectora a vèncer en els reptes que s'esdevindran. A tots i totes, moltes gràcies.